soc el moderador del grup de treballadors socials i personalment tècnic penal. Aquest grup és una escissió de l'any passat de personalment tècnic penal i la novetat d'aquest any és que vam separar treballadors socials de psicòlegs per fer un producte que fos d'interès per a altres professionals. Després Rosa us explicarà el que estan fent els psicòlegs dels equips de personalment tècnic penal. Nosaltres hem decidit fer una guia o un catàleg en relació a les propostes que fem als jutges prèvies a l'execució de sentències no privatives de llibertat, perquè tenim un problema concret en què ens demanen que donem la nostra parer en relació a aquestes situacions no privatives de llibertat, i vam pensar que seria bo tenir una eina que ens dotés d'aquelles qüestions teòriques que són imprescindibles per poder donar resposta a aquesta demanda judicial, però també a aquelles qüestions de caire pràctic que podem proposar directament als jutges i com proposar-les. I estem treballant en això. Poder la dificultat que hem tingut ara també és un dels avantatges, de la mateixa dificultat, i és que som un grup molt petit. Quan parlava de grups petits de 30 persones, nosaltres som 5. Això vol dir que sí que som petits. No? I això que és petit ens ha funcionat molt bé a les reunions presencials i també ens ha complicat la vida, perquè aquestes mateixes reunions a les que hi havia dues persones que no podien assistir per motius professionals, doncs de seguida es quedava el grup sense el 50% dels participants. Això és vingut que hem hagut de fer canvis constants a la programació de les reunions presencials, però com que eren pocs, també ens ha servit per poder-ho solucionar. I jo penso que les reunions presencials han estat una de les dels grans èxits o d'allò que ha anat funcionant millor a la nostra comunitat, a la nostra grup de treball. També ens ha servit de molt la participació de l'expert. Hem tingut un jutge d'execució penal i tant per les qüestions més legals com per allò que volen saber els jutges i què és, com li hem de presentar als jutges aquestes propostes, ens ha servit de molt i ens ha estat molt clarificat. En quant a allò que hem de millorar, ja l'any passat va ser un punt feble i aquest any torna a ser, i encara amb molta més força, és la participació online. Però penseu que el mateix volum del grup feia que fos molt més fàcil una trucada telefònica, perquè parlaves directament amb més del 25% dels participants, però la comunicació via mail, perquè estàs fent servir els mateixos mails de la feina quotidiana. I llavors la participació a la Catalunya ha estat molt reduïda. Malgrat això, vam fer un primer intent, jo recordo la primera reunió que vam fer a començaments d'aquest curs, vam intentar fer la reunió mitjançant el Fòrum de Catalunya, i malgrat va ser una bona eina perquè es va permetre recollir tot allò que la gent anava explicant via online i via escrivint-la, es va ser per recollir directament tota aquesta informació, també és no va quallar i la gent doncs, no va fer servir a la Catalunya amb el volum que s'haguessin desitjat tots. No? Per últim, una mica en pla focoso, que sí que dic al final, tenia allà des de què penseu que es pot fer o què és el que provaré després de la jornada, que poso que faré un any sabàtic. Penso que això és el tema broma, però més seriosament és que penso que la funció de l'emoderador hauria d'anar rotant entre tots els membres que estan participant en les comunitats i el curs. Per què? Perquè és una funció que, a part de que crema, entre cometes, perquè portes molta responsabilitat a sobre, és important que tothom sàpiga què és el que ha de fer i a més et permet i t'obliga, entre cometes, a conèixer les eines i les metodologies que has de fer servir per tirar endavant el grup. Si això ho anem fent rotant i periòdicament per tothom, significarà que tothom coneixerà molt millor aquestes eines i per tant podrem fer-les servir. I ja està. En aquest sentit, jo vull dir també que cada comunitat ha tingut, en aquell tema tan important, el moderador ha de ser vitalici o no ha de ser vitalici. Des del programa compartit no hem volgut donar una pauta, perquè cada comunitat sabem que té connotacions diferents i té altres... I cada comunitat n'ha fet el que ha volgut. Hi ha comunitats que han provat de canviar cada moderador anualment i ha funcionat molt bé. Hi ha comunitats que no han canviat i han funcionat molt bé. I hi ha comunitats que no s'han plantejat i no han... N'hi ha tres que han desaparegut, o sigui que el tema del moderador és molt important, però és més important que hi hagi una mena de consens dins de la comunitat i cada comunitat s'ha de buscar la seva pròpia vida. Jo sempre dic, no? Nosaltres l'any passat eren tres grups que funcionaven juntos. Vam fer una mena de subdivisió
perquè tenien tasques laborals diferenciades, a la qual cosa sí que era interessant obrir un itinerari. El que vam fer l'any passat, que ho presentarem ara a la jornada, que és el segon manual que farà el programa compartit, que en principi ja estaria quasi acabat. No? Sí, ja està acabat, de fet. Quedaria la tasca a les vostres, demanem disculpes, perquè ara una mica just que és l'edició, no? Però el manual ja està fet. És el manual que ja recordo l'any passat, és sobre la defensa de l'informe pericial a l'acte de judici oral, no? Que és el que ha de tenir el perit al cap per poder anar al judici amb certes garanties de no fotre molt la pota, malgrat que això no és que sigui fàcil de fer, però si més no, unes idees que penso que hauríeu de tenir tots quan aneu a enfrontar-vos al judici. Us convido el dia 10 de novembre, que farem la presentació també.